superior als altres, tots som iguals i mereixem respecte. Si ho veiem i no vigem, els responsables som nosaltres. No tolerem l'agressió en cap aspecte. Fem un món millor, sense bullying ni agressió. Si no ho parem, no acabarà la por. El pit encongit al sentir-se agredit. A la víctima el fa sentir petit. El bullying s'ha d'acabar. Una de les parts fundamentals és respectar l'altre. Que ho patirà i acabar-ho ja. Ho hem de parar i no podem esperar. Ho hem de parar i no podem esperar. S'ha d'acabar, ho necessitem ja. Prou de bullying, prou de violència. Ajudem, actuem amb coherència. A través de la investigació hem trobat una raó de que si et tens el dolor i és igual a la tristor. Si veiem assetjament, no pensem i avisem. Això s'ha d'acabar immediatament. Massa gent patint, massa gent plorant. Lluitem contra això amb força de llegant. No hi ha motius per maltractar els altres. No facis a ningú el que no vulguis per tu. Ajudar els demés em fa més amables. Això no ha de ser un tema tabú. Ningú és superior als altres, tots som iguals i mereixem respecte. Si ho veiem i no visem, els responsables som nosaltres. No tolerem l'agressió en cap aspecte. Mostren una falsa superioritat. Es creuen que som millors. Hem de lluitar per la igualtat. Perquè hi ha vist molts colors. Ningú és millor o pitjor. Acceptem a tothom tal com és. I si ho fem, el món serà millor. Ho aconseguirem. Abans o després. L'escola és un lloc segur. No hem de tindre por de ningú. Si algú t'està assetjant, no et pots quedar callat. A ningú l'agrada la soledat. Tampoc entrar insultar ni pegar. El que volem és més igualtat. Ser bona persona és ajuda i defensa. No hem de pegar ni tampoc molestar. El que hem de fer és defensar. O avisar si veiem una agressió. La gent que ho fa no té compassió. És superior als altres, tots som iguals i mereixem respecte. Si ho veiem i no visem, els responsables som nosaltres. No tolerem l'agressió en cap aspecte. Els nens i nenes de cinquè de l'escola Vallefló estan en contra del bullying. I vosaltres? Thank you.